més, agraïm als iaioflautes i a Marea Pensionista del Garraf que presentin aquesta moció, que és fruit d'una feina, com explicava, que porten molts mesos duent a terme. Una feina de denúncia i de compromís importantíssima que s'afegeix a moltes altres lluites arreu del territori que volen preservar l'estat de benestar tal com el coneixem i que està sent un cavall de batalla tant en l'àmbit de la sanitat com en el de l'educació i en tot allò que té a veure amb els serveis públics universals més bàsics. Un cavall de batalla entre les forces del lliure mercat i les forces que, com els mateixos iaioflautes i les diferents marees i moviments socials, defensen els límits d'allò que no és comerciable, d'allò que no es pot convertir en mera mercaderia. Aquesta batalla és una mica agredolça perquè és una batalla de resistència. No parlem de millorar, de l'excel·lència dels serveis públics, sinó de mantenir els existents. Supervivència. Sembla que toca això, la supervivència, perquè les forces del mercat lliure, del lliure mercat, són molt poderoses. Si hi ha una funció que hauríem de fer des de les institucions és precisament ser un baluard d'aquesta defensa. I això, per desgràcia, no sempre és així. Massa sovint els polítics que tenen responsabilitats de govern, en lloc de ser muralla, són la porta que deixa passar les forces del lliure mercat dins de l'administració. Això, que és obvi, observant el clientelisme i el caciquisme que hi ha segons quins governs, té una altra conseqüència que recull en la moció que ara llegia i que em sembla especialment pertinent de remarcar. Durant moltes setmanes, iaioflautes i Marea Pensionista es van dedicar a parlar amb pacients i familiars, la campanya que, com explicava, van anomenar Divendres Blancs per recollir l'experiència, i una de les conclusions que van extreure és que la gent no tenia queixa del personal sanitari, sinó del sistema. Llegeixo, no tenien por del metge o del personal sanitari en general, el que els atemoria és la burocràcia. El corporativisme és això, la burocràcia en estat pur, la paperassa, els números com a mesura de totes les coses. Sempre ens han venut que això és una característica de l'administració pública, però és al revés. La introducció dels criteris d'eficiència i d'obtenció de beneficis dins dels poders públics ve de fora i és una mostra més de l'erosió d'aquesta muralla que hauríem d'haver mantingut i que està a punt de caure a terra. Els bàrbars del lliure mercat ja són pràcticament intramurs. La moció que avui hem presentat a través del nostre grup i de Som BNG té la virtut de la concreció, demana bàsicament que les necessitats detectades a la comarca en l'àmbit de la sanitat es resolguin en el temps més curt possible, sigui la reobertura dels CAPs de guàrdia a les 24 hores distribuïts de forma intel·ligent per la comarca, sigui la recuperació de serveis, de quiròfans, d'especialistes, etc., que s'han anat retallant els darrers temps. És un llistat de demandes molt raonable, la necessitat de les quals està àmpliament documentada. Els ho agraïm. És tan òbvia que la moció no necessitava segurament tantes paraules com les que porto gastades per defensar-la, però potser sí que ho requeria la necessitat d'expressar aquesta voluntat. No ens quedem en la supervivència, hem d'aspirar a una mica més. Gràcies.